en aquell moment. Tinc davant el teu espai, ara viu en la incertesa, no sé pas què passarà. També et vol tornar a trucar, té el record viu dels teus llavis i la forma de la mà. Seguim o no? M'ha mirat encara un nit, té el càstig de la fuga, té cabells de presumit, vol que vingui si no ha dit. He pintat-los just damunt ningú. Comenceu a baixar cap a baix, va, una terra. El cul a terra. Vinga, vinga, vinga.
una cançó que parla una mica de tot el que estimem, també del que creiem que és just. I volíem aprofitar també un dia tan important pel país, per nosaltres, per parlar d'aquestes coses, de que no pot ser que hi hagi gent al carrer. Hem de fer un crit enorme pel dret a l'habitatge, un crit antiracista, un crit antihomòfob. I també reacciona quan passen aquestes coses, no? Que a vegades ho diem només a les xarxes, però després també hem estat al carrer quan passen aquestes coses. Exacte, ja està bé de campanyes de màrqueting, de micropolítica. Anem a dir les coses pel seu nom, anem a dir-ho des dels atributs que ens donen, en aquest cas, les institucions i a qualsevol festa major més petita. La música, aquí a Catalunya, o és política o no serà. Estic morta com la terra. Si mi se viure, se fer contra el meu sol, se fer mal sóc de vida. Ara volem dedicar una cançó Ara venim un mig subentendre'l. Doncs ara volíem dedicar una cançó a la nostra mare, que és una persona que ara està per aquí, que ha lluitat moltíssim per Això es va acabant. Sí, us volíem dir que hem portat una mica de merchant que està a una carpa d'allà al fons, hem portat superpoques samarretes. Però no les carpes. A on? Allà la carpa que posa Omni Monarria. Doncs allà hi ha unes quantes samarretes que són un merchant especial que vam fer per una cançó que farem tot seguit, perquè els nostres estius doncs, no són gaire... Així que acompanyeu-nos en aquest, a una estacional. Ella es adicta al amor estacional. Ella es adicta al mojito tropical.
seva parella i la seva amiga li han canviat la vida, així que un aplaudiment per